Bé, en aquest circuit tenim un nou component que és un fotoresistor. És una resistència que varia amb la llum que rep. Aleshores, li connectem un terminal a 5 volts, un altre va a l'entrada analògica a 0 i així ens donarà el valor del sensor, i després l'altra poteta la posem a massa, però entremig hem de posar una resistència gran, per exemple 4.700 ohms, va bé? I amb això tindrem la lectura del sensor. Després vull que si hi ha un determinat nivell de llum, que s'encenga el LED. Aleshores el LED l'hem connectat al pin de modulació d'ampli de banda, d'estos que tenen la senyal, al 9, i així me farà més o menys llum aquest LED per indicar-me que hi ha llum o no hi ha llum. Aquí li connectem un de 220 ohms i ja tindríem fet el circuit. Anem a veure com funciona. Connectem i ara, quan aquí hi ha poca llum, si encenem, si hi ha més llum, m'avisa. Aquí s'apaga, s'encén. Això puc anar modificant-lo, posant més LEDs que vagi transformant el valor. Anem a veure com està fet el codi. Això tot es pot millorar. Anem a veure el primer codi, que és senzill. Simplement, li dic que el sensor de llum, li he creat una variable, on s'emmagatzemen les dades. La variable es diu sensor de llum, que puc crear-ne i fer la que vulgui. Li he dit sensor de llum és la variable. Està connectada a l'entrada analògica a 0. Aleshores, en el print serial monitor puc veure el valor del sensor de llum, que ara ho farem. Després aquí transformem este valor en... Aquí el valor va entre 0 i 255, i així podem fer més o menys llum. Aleshores, en el pin número 9, escrivim el valor que va entre 0 i 255, i així tindré el valor. Anem a veure ara com va en el serial monitor. Inicio la simulació. Tinc aquí poca llum, més llum. En el codi li pot posar el serial monitor. Aquí me diu que té 26 de llum. En tot cas, ara farem això que es vegi tot un poc més cap aquí i així tindrem puesto. Aquí tenim la llum a 26. Per exemple, aquí ara té un valor alt, aquí té un valor de 923, però tots aquests valors se tenen que anar transformant entre un valor que estigui entre 0 i 255. I aleshores aquí me va fent més o menys llum. I aquí tenim la lectura. Per aquí podríem posar-ne potser més sensors perquè a partir d'un determinat nivell s'engegui un LED, un altre. Net moltes possibilitats. Aquí ja coneixem com funciona el sensor de llum.